Bon dia a tothom. Anem a començar aquesta 24a escola d'estiu que porta per títol Corresponsabilitat i estratègies pel món local. Primer que tot, donar la benvinguda a tots els que esteu aquí a la sala, puntualment a 2:15 del matí per iniciar aquest acte, i també a la vicepresidenta del govern, la Neus Munté, que també ens ha fet l'honor d'acompanyar-nos en aquesta inauguració. Vull excusar, hauria d'estar aquí en lloc meu la Mercè Conesa, de vicepresidenta de la Diputació de Barcelona, però a última hora m'ha comentat si podia substituir-la en aquesta presentació per un tema personal que ha impedit que res, en l'últim instant, pogués estar aquí amb nosaltres. Per tant, us demano d'entrada que perdoneu en aquest introductor en unes paraules que en principi no tenia preparades, però bé, segurament ens sortirem, i allò que la Mercè Conesa us volia transmetre en aquesta inauguració segurament us ho podré també fer arribar. Donar la benvinguda, evidentment, alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, directius i professionals del Servei d'Atenció a les Persones, presidents i membres d'entitats socials. Benvinguts i benvingudes a aquesta nova edició, com deia, la 24a ja de l'Escola d'Estiu de l'Àrea d'Atenció a les Persones de la Diputació de Barcelona. Com deia, consellera, vicepresidenta, gràcies per estar amb nosaltres. Agrair-vos que participeu també en aquesta, que és la darrera escola d'estiu d'aquest mandat, que és un mandat, i començo ja la intervenció, definint aquest mandat com un mandat que ha estat complex, no ha estat un mandat fàcil, perquè tots sou conscients que vivim moments de molta pressió sobre els serveis socials, que hem vist com cada vegada més havien donat resposta a un volum cada vegada més important de persones usuàries dels serveis socials. Per dir-ho d'alguna manera, les estadístiques també ens ho demostren, s'ha multiplicat per 4 des de l'any 2008. Per tant, això ja és un exemple clar de com de diferent ha estat la vida, el treball de vosaltres durant els últims anys. I ja fa temps que la crisi que vivim ens trasllada d'una forma molt directa aquesta implicació, aquest treball dels professionals dels serveis socials cap a les persones. Un canvi de paradigma que ha fet que cada vegada més hagueu de treballar amb més pressió, però a la vegada també, deixeu-m'ho dir d'aquesta manera, a part de la pressió, també amb més responsabilitat. I això per què? Doncs perquè amb la feina que feu, amb el treball que feu, la persona sempre és el centre d'aquesta activitat. Això vol dir que cal reforçar els equips, que cal donar aquesta potència, aquesta força, tot aquest valor a espais com aquest, que d'alguna manera fa que permeti aquesta formació, aquesta capacitació també per fer això possible, i tot això ha de vindre acompanyat, evidentment, de la innovació i una dosi molt important d'un valor que tots els que esteu aquí a la sala us estic mirant, tot i que els focus enlluernen i no enlluernen, aquests canvis de llum, però que la veritat és que hi ha una cosa constant, és que quedo enlluernat de moltíssimes cares que coneixem, que ens hem anat veient durant aquests 4 anys, i que, com deia, teniu tots un valor que he pogut constatar a les vegades que ens hem anat trobant, que vull fer èmfasi en aquests moments. És el valor del compromís, aquest compromís, independentment de les capacitats, independentment de la professionalitat en tots vosaltres. Una cosa que compartim tots en aquesta sala és, evidentment, el compromís. En aquest context, avui inaugurem una escola, i l'escola és formació. I la formació penso que és un dret per obtenir el màxim d'eines als professionals. Un dret per tenir les millors eines per donar la millor atenció a les persones, a les comunitats, i també el dret que teniu que hi hagi espais com aquest en el qual aprofitem els que tenim responsabilitats públiques, aprofitem per fer una cosa que us mereixeu, el cuidar-vos, el cuidar-vos com a professionals, el cuidar-vos com a persones, perquè en el dia a dia heu d'afrontar realitats i decisions, com dic, que són molt complexes.
I precisament la formació és una de les línies bàsiques que tenim en el treball de la Diputació de Barcelona, en el mateix nivell que el suport econòmic, que el suport tècnic, que el suport tecnològic, en el mateix nivell. Aquests quatre àmbits que us deia, formació, suport econòmic, suport tècnic, suport tecnològic, són suports que estan absolutament interrelacionats entre ells i que, per tant, han d'estar al servei de les persones i també al servei d'allò que la Mercè Conesa segurament us ve transmet amb la seva locució ara, que és el servei també de les ciutats intel·ligents, que és un concepte que la vicepresidenta, la Mercè Conesa, utilitza molt. Ciutats intel·ligents. I quan parlem de ciutats intel·ligents, ella segurament ens transmetria, que li he sentit a dir diverses vegades, que les ciutats intel·ligents no són les ciutats informatitzades, no són les ciutats que tenen moltes tecnologies a l'abast dels ciutadans, sinó que ho fa important quan aquestes tecnologies estan pensades per posar-les al servei de les persones, al servei de l'àmbit social. Per tant, una ciutat no és intel·ligent, una ciutat no serà intel·ligent si no és una ciutat amb un caire orientat social. Si aquesta ciutat no es posa en totes les seves eines, en totes les seves polítiques, en definitiva, al servei de les persones. Enguany, en aquesta formació que oferim a l'escola d'estiu, volem que sigui orientada a noves estratègies i també a la corresponsabilitat social. Perquè això és el que ens està demanant la societat, noves polítiques. I deixeu-me que aquesta frase, i crec que la vicepresidenta aquests dies també ho està sentint molt amb el seu àmbit de responsabilitat política en el govern. Ens demana la gent noves polítiques, però penso que l'important és que també definim què són les noves polítiques, com les definim. Perquè amb la paraula no n'hi ha prou. A vegades sembla que amb les paraules ho definim tot. Jo penso que ho hem de definir sobretot en els fets. Què són les noves polítiques? Com definim les noves polítiques? Les noves polítiques són les polítiques, entenem, aquelles que saben i entenen de les necessitats que tenen les persones i que també que entenguin aquestes necessitats des del punt de vista de que se'ls ha de donar respostes. Estar al costat de les persones, entendre què volen i donar resposta a les necessitats. I vosaltres, els professionals que esteu aquí a la sala, sou els que teniu contacte amb la vostra feina en el dia a dia amb la ciutadania. Coneixeu de prop, de primera línia, què és el que necessita la gent. I per tant, el que us demanem també a vosaltres en aquesta escola d'estiu, amb la interactuació que tindrem amb vosaltres, amb aquest contacte persona a persona, mirant-nos els ulls que tindrem aquests dies, el que us demanem també a vosaltres és que a nosaltres, els que tenim aquestes responsabilitats, ens feu una cosa i us ho demanem d'una manera molt clara, i és que ens feu obrir els ulls en aquelles coses que cregueu que no els tenim prou atents, que no estem prou a cas, ens feu obrir els ulls, que ens incomodeu, que no ens deixeu pensar que les coses les anem fent i les anem fent bé. Sempre hi ha un camí de millora, un espai de millora amb aquestes feines que fem. Digueu-nos-ho. Això hauríeu de millorar per aquí, això bé, però encara podria ser millor. Això ens ho heu de fer saber, ens ho heu de... Perdoneu que cau el micro. Fer saber, ens heu d'incomodar, ens heu de transmetre les vostres realitats, com deia, en aquest dia a dia. I també cal que, ja que estem treballant o parlant de noves polítiques, i en aquestes noves polítiques també hi ha tot el tema de la innovació social, hem de pensar que no només les administracions som els que fem això. Hem de també valorar que les entitats en el món social, la ciutadania en definitiva, també ho està fent. I per això també volem que no només els responsables tècnics de les administracions públiques, sinó també les persones que formen part de les entitats, la ciutadania en general, estigui present en aquesta escola d'estiu. Com a alumnes, com a participants de l'escola d'estiu, però sobretot aquí dalt i en els diferents aules, els diferents fòrums que hi haurà també per transmetre'ns els seus coneixements i les seves experiències. Per tant, ens cal innovar, ens cal anar millorant constantment
però també cal que aprenguem d'allò que està funcionant. I amb això també diria que està en aquesta definició de les noves polítiques. No hem d'escombrar tot lo vell, lo vell té el seu valor, el que s'ha vingut fent fins ara té un sentit, perquè ve d'una experiència, ve d'anar millorant en el treball del dia a dia, i per tant doncs, hem d'aprendre de tot això que està funcionant, de tot allò que els municipis fa anys que estan fent per millorar l'atenció a les persones, i per tant també ens cal doncs, tindre en compte això. Però també ens cal, en molts casos, desaprendre en aquest concepte d'aprendre des del desaprendre, no quedar-nos encallats en uns mollos, sinó també corregir allò que fem bé, allò que hem fet bé fins ara potser valia, però ara hi ha un nou context, unes noves visions de les coses, i per tant també hi ha unes parts d'allò que sabem que hem de desaprendre per poder deixar lloc a aquests nous conceptes que anem fent. Per tant, què us vull dir? A fora el que són mirades restringides, obrir-nos a noves possibilitats, i en aquest concepte que el filòsof Antoni de Melo ens transmetia, aprendre amb el desaprendre. Però tot això, l'escola d'estiu és més que formació, us dic tot això perquè entenem que aquesta escola és més que formació, en definitiva és un espai d'intercanvi d'experiències, de fer xarxa, de tot això que anomenem d'alguna manera el networking, que ens ha de servir per connectar-nos entre nosaltres, entre els municipis, amb les entitats, amb els territoris i amb totes les idees que vagin sorgint. Que ens ha de portar a una reflexió, a un aprendre i un desaprendre compartit, no com una acció individual de cadascú, sinó compartit entre tots a nosaltres. Per què? Perquè també és molt important que això no ho fem sols, que ho fem des del punt de vista del treball amb equip. I per tant, tot l'àmbit d'atenció a les persones, que represento aquí des de la Diputació de Barcelona, doncs l'atenció a les persones s'ha de valorar sempre com una feina d'equips. No em vull allargar gaire més, però penso que cadascú, els que estem aquí, hem d'exercir les nostres responsabilitats des de l'àmbit que ens toca treballar, tant els tècnics, els polítics, les entitats socials, els col·legis professionals, les associacions de ciutadans, perquè hem de buscar espais en comú en el que l'essencial sigui això, el compartir i el voler tindre sempre aquesta idea de treball des de la corresponsabilitat. Cadascú assumint la seva pròpia, però sabent que hem de treballar doncs, compartint. Aquests dies abordarem temes diversos que van des de l'emprenedoria pels joves, el treball amb les dones que han patit violència, infants en situació de risc, garantir el dret a l'habitatge, garantir també la resta de necessitats bàsiques o l'èxit educatiu. Tots ells són, creiem, temes importants que hem d'entendre des d'aquest concepte que us deia de fer créixer les capacitats, capacitats que han d'anar acompanyades d'oportunitats, que després cada persona doncs, posarà o no a la pràctica. I per garantir oportunitats ens cal focalitzar-nos molt especialment en dues necessitats bàsiques que avui són tan incertes en aquests moments. Són l'ocupació i és l'habitatge. Sense oblidar en cap moment que treballem amb persones, que treballem amb famílies, això vol dir que treballem amb infants, que treballem amb dones, que treballem amb gent gran, amb persones que han nascut en diferents països, en diferents orígens, persones que s'afronten a diferents situacions vitals, persones que s'afronten a malalties, a discapacitats, en definitiva, persones. Persones que no tenen les mateixes oportunitats i que ens obliguen a preguntar-nos per què i per qui fem les nostres coses. Sens dubte, per totes i cadascuna d'aquestes persones i les que no he nomenat explícitament, fem aquest treball, fem aquestes polítiques. És el moment doncs, de pensar, és el moment de donar prioritat a les polítiques socialment avançades. I això ho fem aquí, a l'Espai Francesc Bonmaison, amb un edifici que crec que és un exemple viu del que entenem és la feina de construir oportunitats, de fer-ho des d'una mirada, aquí especialment a l'Home Maison, una mirada des del punt de vista de la igualtat,
de les oportunitats i de les capacitacions. Un any més, l'escola d'estiu la fem doncs, en aquest edifici emblemàtic, per la formació, per l'empoderament i la capacitació de les persones. Un edifici que encabeix des de fa bastants més de 100 anys l'escola de la dona i que, per tant, és un espai que és referent també per tot això que us deia de les oportunitats i l'equitat de gènere. I tot això, l'escola d'estiu, l'escola de la dona, tot aquest treball, ho fem amb els professionals, amb aquells que aporteu les idees, la feina, el compromís. Per tant, deixeu-me que, com a diputat, reconeixi tota la feina d'aquelles persones, d'aquells professionals que han fet possible que avui puguem inaugurar aquesta escola d'estiu. A nosaltres, els que tenim la responsabilitat política, el càrrec públic, ens toca inaugurar-ho, una mica per posar-ho en marxa, però jo crec que és important l'agraïment a tots aquells que heu fet possible des de la Diputació i des dels diferents àmbits municipals que avui sigui realitat, a partir d'avui, aquesta 24a escola d'estiu. Una feina d'aquí, per tant, també que fem des de la Diputació, també des de la corresponsabilitat amb la suma dels professionals, amb la suma de docents que vindran aquí a impartir els seus coneixements, amb la suma dels ajuntaments, dels 311 ajuntaments de la demarcació i amb la suma també de les entitats. Per tant, treball que ja ha començat, suma, corresponsabilitat, tot això és el que us volem aportar. Per tant, ara sí, acabo. Gràcies per ser aquí presents, gràcies per participar-hi un any més i el desig que tingueu tots una molt bona escola d'estiu. Moltíssimes gràcies. I com deia, vicepresidenta, moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres, gràcies per fer-nos aquest honor de donar el començament a tu, vicepresidenta, et toca doncs, inaugurar aquesta escola d'estiu. Tens la paraula. Voldria començar dient que per mi és un plaer, que estic molt agraïda de la invitació a poder inaugurar amb tots i totes vosaltres aquesta 24a escola d'estiu de la Diputació de Barcelona, adreçada a l'àmbit dels serveis socials. De fet, he de confessar que cada any havíem intentat venir, però m'havia resultat impossible, però he seguit molt de prop i hem seguit molt de prop des del departament i des del govern una escola d'estiu que s'ha posicionat com una referència, no només pels anys de vida, sinó també pels continguts i per la qualitat de les xerrades i de tots els actes i activitats que l'acompanyen. En Josep Oliva ha contextualitzat molt bé l'objectiu d'aquesta edició de l'escola d'estiu, que em permetrà doncs, ser més breu amb la meva intervenció, però sí volia destacar que es tracta d'un espai d'intercanvi d'experiències, però que ha de servir també i serveix, i em consta cada any, per millorar també des d'un punt de vista qualitatiu les respostes, les accions que des del conjunt de professionals dels serveis socials a Catalunya es pot oferir a les persones, a la ciutadania, en general. Tenim un objectiu àmpliament compartit que té a veure amb la cohesió social. Aquest és un terme molt grandiloquent, és com quan parlem de la justícia social o de la igualtat d'oportunitats com a ideal, però en canvi, enfront d'aquest concepte tan gran, tenim el repte de donar resposta dia a dia a les necessitats més immediates i més urgents de les persones, tal com referia abans el Josep. Per tant, és important que puguem donar un cop d'ull enrere, veure com hem estat treballant des d'aquestes necessitats les respostes a donar a les persones i, per tant, empoderar-nos, aprendre i desaprendre, com ell feia referència, i sobretot treballar en xarxa. També és una excel·lent mostra, aquesta escola d'estiu, del treball en xarxa que en el nostre país funciona des de fa molts anys, perquè és la base del nostre model de serveis socials, un treball en xarxa que combina els professionals de l'àmbit públic i de les entitats del tercer sector social. No som un mosaic on cadascú treballa de manera separada i d'esquenes, sinó que és una autèntica xarxa on ens complementem i ens ajudem tots plegats. Vivim immersos en un context de forta crisi econòmica que dificulta, per una banda, el dia a dia de moltes persones i col·lectius, alguns nous a l'hora de tensar-se als serveis socials, d'altres, malauradament, ja molt més cronificats, que venen de lluny.
Això li hem de sumar un infrafinançament crònic del nostre país, que té la seva vessant més cruenta a l'hora de poder muscular aquestes polítiques públiques adreçades a les persones i al seu benestar. I aquesta és una equació diabòlica. Més desigualtats, més dificultats en el dia a dia de tantes i tantes persones i, en canvi, menys recursos, també des del punt de vista públic, per fer-hi front. Això ens obliga a moltes coses. Una d'elles, la primera, té a veure amb com prioritzem i dotem de més eficiència i de més eficàcia aquestes polítiques i aquests recursos públics que han minvat. Però això seria un repte en qualsevol cas. Ho seria també si les circumstàncies econòmiques i socials fossin unes altres. Però en tot cas hem d'extremar en aquest sentit les precaucions. Però sobretot aquest terme també tan complex a l'hora d'exercitar-lo, no tant de dir-lo, que és la priorització. La priorització de les accions, la priorització dels pressupostos públics, el treball en xarxa i no perdre mai de vista la funció original dels serveis socials, que no és estrictament una funció pal·liativa ni una funció assistencial, sinó, i torno a fer la referència a com hem concebut a Catalunya el nostre model de serveis socials des de fa moltes i moltes dècades, per tal d'oferir oportunitats a les persones que puguin millorar el seu progrés i el seu benestar. Malauradament, en aquests moments ens veiem obligats a combinar totes dues accions, mesures de xoc, recursos per fer front a la immediatesa de la crisi, en el dia a dia, diguem-ne, més quotidià, però continuar treballant per posicionar les persones, per ser capaces d'enfrontar-se en els reptes del dia a dia. Crec que ens podem sentir orgullosos d'aquest treball en xarxa, d'aquesta tradició de cooperació interadministrativa des del Govern de la Generalitat, el món local, ajuntaments, consells comarcals, diputacions, les entitats socials i els col·legis professionals. Insisteixo també en el seu paper cabdal de representació dels interessos dels professionals, però també capaços de generar propostes molt interessants i que necessàriament hem de tenir en compte. El món local viu ara moments de canvis derivats de les darreres eleccions municipals i voldria també aprofitar per fer un reconeixement i un agraïment molt profund a totes aquelles persones que en els darrers anys han estat al capdavant des de l'àmbit polític, dels nostres ajuntaments, consells comarcals i de la Diputació de Barcelona i de la resta del país, per descomptat. Ho voldria exemplaritzar amb la figura d'en Josep Oliva, perquè hem tingut l'ocasió des de l'amistat, des de la proximitat, però sobretot des de la coincidència d'interessos, de treballar plegats per aquest benestar i per aquesta atenció a les persones. Ho vull fer extensiu a tothom i a tots els equips. Ben segur que aquesta continuarà sent una prioritat de primer ordre. El municipalisme, he tingut la sort en aquests darrers anys de veure com és una força social de primer ordre. El municipalisme té una dimensió social extraordinària i així ha de continuar sent. I en aquest sentit, des del Govern de la Generalitat i amb la responsabilitat que em pertoca de benestar social i família, doncs també manifestar que amb tot allò que hem pogut treballar i crec que satisfactòriament aquests darrers anys, en tants àmbits com mencionava el Josep, des de l'atenció a les persones amb dependència, la infància en risc, la pobresa energètica, també amb la dignificació de les persones usuàries dels serveis socials, en aquest sentit crec que és molt oportú, donant una ullada al programa d'aquesta escola d'estiu, que es parli, que es treballi en termes d'estigmatització, de lluita, evidentment, contra l'estigmatització de les persones usuàries dels serveis socials, crec que també és molt important. I cuidar, m'agrada molt aquest terme, cuidar els nostres professionals dels serveis socials. Som molt conscients, no sé si sempre ho sembla i ho demostrem, però som molt conscients de la pressió amb la que us enfronteu el dia a dia, de les moltes dificultats a l'hora d'atendre les necessitats de les persones. És la nostra obligació continuar cuidant-vos, empoderant-vos i generant eines, i en aquest sentit ens ajudeu i ens heu de continuar ajudant. També a detectar noves necessitats, que hi són, i com deia abans el diputat Oliva, a rectificar amb aquelles accions o amb aquelles prioritats que no siguin potser les més escaients. En tot cas, el que voldria, insisteixo, és fer també una felicitació per la tasca de tots aquests anys, també des del punt de vista formatiu. La Diputació de Barcelona és puntera també amb la formació dels seus professionals. La capacitat de generar espais com el d'aquesta escola d'estiu, però també moltes altres activitats al llarg de l'any, així ho demostren. Des del Govern de la Generalitat, des del Departament de Benestar Social i Família, continuarem sent, ben segur, aliats de primer ordre en aquesta lluita contra l'exclusió social i per la igualtat d'oportunitats, termes grandiloquents, però si ho traduïm al dia a dia, per tal de remengar-nos plegats i continuar oferint solucions a totes les persones que estan patint l'impacte d'aquesta crisi econòmica. Us desitjo una molt bona escola
l'escola d'estiu. La seguirem de prop a partir dels treballs i els documents i les conclusions que en pugueu treure i, insisteixo, també us desitjo unes bones vacances quan les pugueu fer, perquè també necessitem aquest punt de desconnexió en moments tan intensos com els que estem vivint també com a país. Moltíssimes gràcies i molt bona sort. Bé, doncs, si us sembla, seguim sense aprofitant el temps que tot el que puguem fer serà més estona que podrem escoltar el ponent que ens ve ara a continuació. Bé, ara sí que això és el que em tocava fer avui, fer aquesta presentació. Jo us demano disculpes és perquè també m'acompanya un constipat d'aquests d'estiu que són els bons, els que t'agafen de veritat. Bé, donem inici doncs a aquesta conferència inaugural d'aquesta 24a escola d'estiu amb el senyor Villatoro, a qui li vull agrair especialment doncs, que ens acompanyi en aquest acte inaugural. He dit moltes coses abans, segurament m'he extès més del que potser pretenia, però penso que quan us parlava de corresponsabilitat, crec que no podem parlar d'aquesta corresponsabilitat sense entendre el que és la diversitat. La diversitat de necessitats, però també la diversitat d'identitats, diversitat d'interessos, de relacions i de compromís que van molt més enllà del que és el nostre entorn proper. Vicenç Bellatora ho ha dit ja altres ocasions, segur no sé si avui ens ho tornarà a repetir, però ens diu en Vicenç que hem passat d'un temps de diversitat entre territoris a un nou temps, que és un temps de diversitat dins dels mateixos territoris i dins de les mateixes ciutats. I crec que els serveis socials, que han de treballar en entorns, com sabeu bé també vosaltres, que són complexos, que són diversos, que són incerts, que en definitiva són vius i dinàmics, en sou un gran exemple. Ho són pels seus professionals, com us deia, per l'esforç que feu als ajuntaments i a altres agents locals, com consells comarcals, etc., diputació, però també a les entitats socials i a les xarxes que construïu, que són xarxes de corresponsabilitat en què la Diputació de Barcelona també hi volem ser, i de fet hi som. Gràcies, doncs, de nou, com us deia, per la vostra feina i el desig, com deia la vicepresidenta, que aquesta escola d'estiu realment doncs sigui útil, doni la utilitat que en definitiva amb tota aquella gent que ha treballat per preparar-la doncs ja han volgut que hi fos. Dono doncs per tant la paraula al senyor Vicenç Villatoro que ens parlarà dels mecanismes de creació d'identitat i dels mecanismes també de relació entre les persones per anar a parar allò que ell anomena la plaça pública i ara ho anem a descobrir. Deixeu-me, però, que només per introduir doncs, alguns punts de la seva trajectòria. Vicenç Villatoro és escriptor, és periodista, és llicenciat en Ciències de la Informació. Cal dir que com a escriptor ha publicat especialment llibres de narrativa que han tingut alguns dels premis més importants de la literatura catalana. Ha publicat també obres de poesia, ha escrit lletres de cançons, guions cinematogràfics i ha estat també comissari de diferents exposicions. Com a periodista, ha treballat a les redaccions del Diari de Terrassa, el Correo Català, TV3, especialment en les àrees de cultura. Ha dirigit el Diari Avui, la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió i diversos programes culturals de TV3 i el Canal 33, posaríem per exemple doncs, Millennium o de llibres. Col·labora habitualment en mitjans escrits i audiovisuals com el Diari Ara, Catalunya Ràdio, TV3, la revista de Catalunya i El Temps, entre molts altres. Ha estat professor de gèneres d'opinió periodística a la Universitat Autònoma de Barcelona. En l'àmbit públic, ha estat director general de promoció cultural de la Generalitat de Catalunya, director de l'Institut Ramon Llull i de la Fundació Ramon Llull, membre del Consell d'Administració de BTV, Barcelona Televisió, i diputat al Parlament de Catalunya. Actualment, en Vicenç Villatoro és el director del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. Ara sí, per tant, li passo la paraula a en Vicenç Villatoro, que ens portarà a plaça, a la plaça pública. Moltes gràcies. Moltes gràcies.
Molt bon dia, moltes gràcies per seguir, moltes gràcies per haver-me convidat. Tot i que aquestes invitacions són d'aquelles que et posen en un compromís, perquè inaugurar una escola d'estiu que té unes temàtiques que vostès coneixen molt millor que jo, em porta un problema. Si jo els vull parlar del que vostès saben més bé que jo, faré el ridícul. I si vull parlar del que jo sé o del que jo crec saber, pot ser que no lliguin els interessos i que diguin, escolta, això podria ser l'escola d'estiu o podria ser en un altre lloc. Però jo crec que a través d'un títol tan, allò, tan poc concret o tan aparentment, per dir-ho així, metafòric com Elogi de la plaça, intentaré trobar un lloc on pugui no fer el ridícul del tot i dir coses sobre les que he pensat o sobre les que em sembla que podem compartir interessos. Per tant, vostès que saben moltes coses concretes sobre la vida quotidiana a les nostres ciutats i pobles, jo els miraré de fer una cosa molt poc concreta, molt abstracta, i mirada força des d'àmbits que hi tinc una relació més quotidiana, com són la identitat o és sobretot la cultura. Per tant, jo els parlaré, crec, del paisatge del que vostès fan. No només perquè crec que el paisatge condiciona el que fan vostès, sinó perquè crec que el que fan vostès condiciona el paisatge. I sobretot que el que poden fer vostès pot millorar, o millora ja d'una manera efectiva, el paisatge. Ho deia el diputat, el senyor Oliva, fa un moment. Jo tinc la sensació que en els últims 30 anys ha canviat d'una manera molt profunda la percepció de la pertinença, la percepció de la identitat i les maneres d'articular el consum de la cultura. I que això té a veure amb la feina que fan vostès. Què ha passat en aquests últims 30 anys? Han passat moltes coses. Una, la globalització. Una altra, la transformació de les tecnologies de la informació. I una altra, a casa nostra, d'una manera molt clara, un canvi demogràfic que ha comportat que hagin arribat moltes persones de fora i moltes persones de lluny. Això no és la primera vegada que ens passa a la vida. El meu avi va arribar d'Andalusia i Andalusia l'any 50 era molt lluny. No només en quilòmetres, també en visions del món. Però la Maria Barbal explica a començament de segle com venia gent de Tremp a Barcelona i Tremp de Barcelona a començament de segle també era molt lluny. És a dir, això que ens està passant no és nou, però té una magnitud, té un grau de diferència potser més gran. La globalització. Fa 30 anys o fa 20 anys, quan va començar aquest moviment, alguns ens dèiem en veu alta, ui, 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 això de la globalització serà horrorós. A partir d'ara, tots anirem igual, tots anirem uniformats. S'haurà acabat la diversitat. 20-30 anys després, ha acabat la diversitat. Jo crec que no, que el món és molt divers, però ha canviat potser la distribució de la diversitat. És el que deia el diputat, o el que crec jo. Fa 20 anys hi havia fonamentalment diversitat entre llocs i ara hi ha diversitat en els llocs. La diversitat, en comptes de repartir-se d'una manera, per dir-ho així, geogràfica, s'ha repartit d'una manera cultural i social a l'interior dels llocs. Els canvis tecnològics són immensos. Porto el mòbil engegat, òbviament, no, aquí no hi ha cobertura per això. Fa una setmana jo era a Medellín per una cosa de feina, però era a Barcelona. No m'has llegit ni un diari de Medellín, em llegia cada dia els diaris de Barcelona. Els canvis demogràfics, jo la gent que em trobo a l'ascensor de casa és diferent de la que em trobava i puc parlar de coses diferents de la que hi podia parlar fa 10, 15, 20 anys. Què crec que ens ha passat? I crec que té a veure amb el que fan vostès, i que això té avantatges, inconvenients i sobretot incògnites. Però té també incògnites sobre les que podem fer alguna cosa. Vull dir que no van soles, sinó que podem actuar. I què crec que ens ha passat? I d'aquí dos minuts m'aixeco i començo a fer ratlles. Els de l'última fila que no es preocupin, perquè seran cercles i d'interès. Una cosa que m'ajuda a no haver de moure tant les mans. A veure, què crec que ens ha passat? A l'hora d'explicar-ho,
a mi m'és molt útil una frase que ens va dir en una conferència que hem organitzat aquí fa un cert temps, un intel·lectual que m'interessa bastant des del punt de vista assagístic i menys des del narratiu, que és Amin Maalouf. Amin Maalouf, com saben vostès, és un autor libanès en llengua francesa, viu a França, molt preocupat pels temes de la identitat. Ell ve d'una família, té un llibre que es diu Orígens, molt interessant, família en part cristiano-maronita, en part musulmana, xiita, Líban, eh? Líban. I deia, quan li vam preguntar què està passant, deia Barcelona fa uns anys, el que està passant, la gran novetat del que està passant, era abans de la crisi, és avui per primera vegada un noi de Barcelona, un noi de Beirut, més aviat cristiano-maronita, un noi de Londres i un noi de Nova York s'assemblen més entre ells que cap d'ells amb son pare. No de cara, diguem-ne, de... Llavors allò el putanero hi tindria alguna cosa a veure. A les seves referències, les pel·lícules que han vist, els llibres que han llegit, les sèries de televisió de les que participen, la seva relació amb les tecnologies, s'assembla més entre ells que cap d'ells amb el seu pare. Que això ara ja m'hi poso, A veure, quan jo estudiava literatura, ens deien, allò, Tirant lo Blanc, Verdaguer, Maragall, Monzó. El món s'explicava així. Cada cosa era filla de l'anterior en la mateixa tradició, en el mateix territori. Què passa ara? Ostres, que segons com, Monzó s'explica més per un autor americà que per Maragall. Té més a veure, per dir-ho així, amb algú coetani, amb qui comparteix referències culturals, que amb la seva pròpia tradició. Ara deixeu-m'ho explicar molt d'estar per casa, i perdoneu el to molt d'estar per casa, però cadascú té el que té. Com diria jo, d'una altra manera, el que diu l'Amin Maalouf? Si fa 100 anys, o 50, agaféssim el pastís del món, i l'haguéssim de fer a talls relativament homogenis pel que fa a cultura, pel que fa a referències, pel que fa a identitats, aquests talls tindrien molt a veure amb els territoris. Miri, aquí hi ha els catalans, aquí hi ha els castellans, aquí hi ha els finlandesos, aquí hi ha... I encara més petit, aquí hi ha els de Terrassa i aquí els de Sabadell, que com tothom sap, són profundament diferents. No, però vull dir, els talls tindrien molt a veure amb el lloc. Si tu tens un ganivet prou ben esmolat, pots trobar un tall on la gent, més o menys, s'assembli molt. No s'assembli necessàriament en què pensa, però sí en sobre què pensa. Allò, els seus referents, les seves cançons, les seves lectures, fins i tot les seves actituds, per exemple, davant del fet religiós. Aquí pot haver-hi un menja capellans i aquí una beata, però el menja capellans es menja els capellans de la Beata. Hi ha una referència compartida encara que tu t'hi posicionis en posicions, per dir-ho així, contraposades. Un ateu catòlic és diferent d'un ateu jueu. I tots són ateus. Molt bé, jo crec que això fins fa 50 anys funcionava així. Jo crec que ara, això és el titular, després tiraré enrere, cada vegada més ens passa el que diu l'Amin Maalouf. Tu agafes el jove de 24 anys i s'assembla més al jove de 24 anys d'un altre lloc que en el senyor de 58 anys, que és la meva edat, del seu propi territori. S'hi assembla perquè amb aquest ha vist les mateixes pel·lícules i amb aquest no. Amb aquest té la mateixa relació amb la tecnologia i amb aquest no. Titular, la nostra gran diferència avui és que hi ha cada vegada més identitats, sentits de pertinença, comunitats transversals als territoris que vinculades als territoris. Fa 100 anys gairebé totes eren vinculades als territoris. Si tu et deien, vostè viu a Terrassa? Ah, molt bé, doncs vostè deu ser catòlic, vostè deu parlar català, vostè deu ser del Barça, vostè no... Hi havia tot de coses que venien gairebé donades pel fet de ser al territori. I ara, permetin-me allò que els deia, explicar-ho d'estar per casa. I faig servir
El Maluf fa servir aquella imatge del jove, jo faig servir una altra metàfora, si volen. Agafem un atlas. Agafem un atlas del segle XVIII-XIX. En el segle XVIII, per exemple, molt sovint els atlas, hi havia un mapa d'Europa, pam, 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 i al voltant, començo amb el més anecdòtic i acabarem coses menys anecdòtiques, eh? No em titllin de frívol abans d'hora, al final sí, però abans d'hora no. Hi havia uns medallons en els mapes on hi havia allò que a la meva joventut en deien los trajes regionales. Així van els catalans, així van els andalusos, així van els polonesos, així van els italians. Es pot fer aquest mapa en el segle XXI? Un mapa d'Europa i així van vestits els catalans i així van vestits els italians. Hosti, no. És tan obvi que no es pot fer que, diguem-ne, que vas a Itàlia, la gent va com tu i la comunitat italiana és una de les més grans que hi ha a Catalunya i és invisible perquè no notes que són italians, perquè van... Ara, anem vestits tots iguals? No. És a dir, jo vaig vestit diferent que els meus fills. Els meus fills, el meu armari no els interessa per res. És a dir, no ataquen el meu armari, les corbates del meu armari, no els... i el seu armari, uns texans allò que van per aquí baix, a mi no m'interessa per res. Ara, si haguéssim de fer medallons, no serien com van vestits els catalans, serien com van vestits els punquis, com van... i allò serien els punquis de tota Europa, o com van vestits els empleats de banca, o com van vestits els professors universitaris. No anem tots iguals. No hem passat de la diversitat a la uniformitat. Hem passat a una diversitat que es vinculava fonamentalment a eixos de caràcter vertical a una diversitat que s'articula fonamentalment amb eixos de caràcter horitzontal. Podria allargar-me en exemples anecdòtics fins al final del temps. Només un. Quan jo era petit, tu anaves a la llibreria i et compraves el cançoner català. El cançoner català era les cançons que se sabien els catalans. L'Hereu Riera fins al, jo què sé, el Rossinyol que vas a França. En aquests moments, allò, la meva dona, que era molt hippie, agafava els nanos, la iaia, la tieta, tots amb un autocar i ens en anàvem amb un autocar, amb un monovolum, i ens anàvem de vacances. La meva dona, que era molt hippie, deia, va, ara traiem la ràdio, va, i cantem una cançó. Quina? Quina se sap la tieta, l'àvia, el nen, el pare i la mare? No n'hi ha. Acabàvem cantant l'himne del Barça. Si s'acostava Nadal, fum, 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 no n'hi ha. Però si tu agafes 15 nanos que han vingut d'Erasmus, que tenen la mateixa edat i una estètica relativament diferent, i van al sonar, troben una cançó que saben tots ells. És a dir, en les cançons també, per dir-ho així, torno enrere, les cançons també, les cançons, la tradició literària eren verticals, ara molt sovint són horitzontals. Tot això és anecdòtic? Sí. Però hi ha coses que no són anecdòtiques. Per exemple, en l'Atlas del segle XIX, passaves pàgina i trobaves el mapa de les religions del món. I et deia, miri, d'aquí en amunt, el mapa d'Europa, són protestants. D'aquí en avall són catòlics. I d'aquí més avall són musulmans. Serveix per alguna cosa ara aquest atlas? Ara el que mirem és quantes religions hi ha a cada poble. No mirem quins territoris són... La mateixa idea de que una religió es vincula amb un territori se'ns ha convertit en absurda. En absurda conceptualment i en absurda pràcticament. Passem a una altra pàgina. Hi ha un mapa de les llengües del món. Aquí es parla català, aquí es parla castellà, aquí es parla francès i aquí es parla anglès. Serveix aquest atles ara, avui, no per dir quina és la llengua oficial de cada lloc, sinó quina és la llengua que fa servir la gent a l'hora de sopar? No. Aquí fa servir la gent el català o el castellà a l'hora de sopar? Què va?
Mata de Pera o Masquefa o la població de la que vostès vinguin, pot fer un atlas de quantes llengües es parlen al pati de l'escola. És a dir, l'atlas ara ja no és repartim-nos el món en llengües. Ara l'atlas és quantes llengües estan presents al pati de la teva escola. Per tant, torno a això. Abans d'una referència territorial concreta, en podies treure totes unes pertinences, totes unes comunitats molt vinculades al territori. Ara, cada vegada més, nosaltres som d'un territori. Vostè què és? Jo sóc de Terrassa, jo sóc terrassenc, jo sóc català, jo sóc europeu, però jo sóc, que no, catòlic. Ah, doncs llavors, segons com, t'assembles més al catòlic de Roma que el musulmà que viu al tercer segona dels teus mateixos pisos. Cada vegada més hi ha, perpendiculars a aquests eixos, eixos d'aquesta mena que salten per damunt dels territoris, de les fronteres entre els territoris. Per què hi salten? Per què, diguem-ne, per què hi ha hagut aquest canvi? En primer lloc, perquè la gent s'ha mogut, i en segon lloc, o en primer, l'ordre és irrellevant, perquè la tecnologia ho ha fet possible. És a dir, els meus amics eren els meus veïns. Ara els meus amics són a Facebook. I per tant no sé on són. Sí que sé on són. Són una cosa que no és lloc. Cada vegada més, les nostres inscripcions, vostè què és, algunes tenen a veure amb el lloc i unes tenen a veure amb una cosa perpendicular al lloc. Jo sóc catalanoparlant. A l'hora de sopar a casa, no només perquè és la llengua oficial del meu país. Sóc catalanoparlant a l'hora de... Per tant, jo a vegades tinc més coses a dir-me amb el catalanoparlant que està a Mont-real que no pas amb el que parla urdu en el mateix barri on visió. Horitzontal, vertical. Me n'he deixat una de les horitzontals molt importants per mi. El sistema de comunicació i de cultura al qual pertanys. Per entendre'ns ràpid. Quan jo era petit, cosa del que fa molts anys, pujaves a l'ascensor de casa i quan ja havies parlat de futbol i del temps, deies, molt bona la pel·lícula que van fer per la tele, I la tele, hòstia, sí, fantàstica, ja, jo l'havia vist. Tu ara entres en un ascensor i dius, molt bona la pel·lícula que van fer per la tele. Si et quedes mirant, diu, per quina tele? Per quina tele, quina pel·lícula? Vostè què mira? Vostè mira TV3? Vostè mira Telecinco? Vostè mira Al Jazeera? Vostè mira l'Equatoriana? Abans, probablement, el teu sistema de comunicació estava vinculat amb el, diguem-ne, amb el teu espai. Tu ets de Terrassa? Doncs mira, llegeixes el diari de Terrassa, La Vanguardia o l'Àrab... No, no, en aquests moments el teu sistema de comunicació és perpendicular i, per tant, si tu ets de TV3, t'entens... No, això és més complicat, amb un de TV3 d'aquí. Però si tu ets de Telecinco, t'entens més amb un de Telecinco d'aquí que amb el de TV3. Has vist les mateixes pel·lícules, has sentit les mateixes notícies. Hi ha una comunitat que té a veure amb on consumeixes la ficció, on consumeixes la informació... Fa relativament poc, em sembla que era per les eleccions alemanyes. Jo estava escoltant el Basté fent el programa sobre les eleccions alemanyes. I en el programa del Basté algú, allò tipus Martí Inglada, va dir Alemanya és un país fantàstic perquè la mateixa nit de les eleccions els candidats van a la ràdio i a la tele i expliquen com han anat els resultats. I això no passa enlloc més del món. 10 minuts després... va trucar o va enviar un mail o va fer alguna cosa que no sé ni com se diu, algú des de Finlàndia dient, aquí Finlàndia també. Hosti, en perspectiva històrica, un senyor a Barcelona, parlant d'Alemanya, està escoltant un senyor des de Finlàndia. I són, per dir-ho així, a la mateixa branca, a la mateixa, al mateix espai informatiu, però un és a Finlàndia i l'altre és a Barcelona. Jo cada dia, a la tarda, poso, no sé si algú més és d'aquesta secta, diguem-ne,
poso a Catalunya Música, que fan un programa del que jo n'hauria dit fa molts anys, Discos Solicitados. La gent a la meva època trucava i deia, posi'm aquesta cançó, a Catalunya Música això es fa amb música clàssica, i hi ha gent que això, que escriu i demana. Fixin-se vostès si són del mateix secte que jo. Cada dia del món hi ha algú que demana a Catalunya Música que li posi una música perquè la vol sentir des de Toronto, des d'Amsterdam o des de Melbourne. És a dir, hi ha algú que és a Toronto, però és a Catalunya Ràdio al mateix temps. Ostres, hi ha un eix. La setmana passada jo era a Medellín, però no era Medellín, era Barcelona. O no, era un altre lloc, que no és ni Medellín ni Barcelona, era a l'Espai Comunicatiu Català, que és a Barcelona i a tot arreu on hi hagi algú que s'hi enganxi, encara que sigui per escoltar el Barça en el Puyol. A un espai d'aquest caràcter. Això, per mi, és importantíssim. És a dir, el pas d'uns eixos estrictament verticals a una convivència complicada entre eixos verticals i molts eixos horitzontals és un canvi extraordinari. Quan jo li pregunto a cadascú de vostès, vostè què és, em respondrà tantes coses vinculables al lloc com coses no vinculables al lloc. I coses que fa 100 anys eren vinculables al lloc, jo sóc catòlic, jo sóc catalanoparlant, ara són perpendiculars al lloc. Quina importància té això? Jo crec que molta. Quina relació té això amb la feina que fan vostès? Vostès sabran. Però jo crec que molta. Jo crec que molta. Ara em poso en la meva. Perquè, a veure, això, que per mi és una constatació, i a més és una constatació de caràcter, per dir-ho així, irreversible, això no s'acabarà, això no és un episodi, això no és una cosa tancada en el temps, és una cosa que no és eterna, perquè no hi ha res etern, però que va per molt llarg. Això tendeix més aviat en la dinàmica actual a reforçar els eixos horitzontals que no pas els verticals. Cada vegada, allò, el mòbil a la butxaca, cada vegada més som coses horitzontals i cada vegada menys som coses verticals. I això té conseqüències. Té riscos i té oportunitats, segur. Sabem més coses que ningú, en sabem que ningú de les generacions anteriors. Coneixem tradicions diferents que ningú dels nostres havia conegut. Sabem coses, és a dir, el meu avi mai hauria sabut que ara som ramadà. I jo ho sé, diguem-ne, o jo sé que és una bar mitzvà i el meu avi no hauria sabut mai que era una bar mitzvà perquè no havia vist mai un jueu a la vida i ara n'hi ha un, si no la cantonada, a un lloc relativament pròxim. Hem après i hem escoltat i hem sabut coses que no havíem vist mai. Per tant, això és fantàstic, però això té algun problema. O té potencialment molts problemes. Permeti-me que continuï explicant-los d'estar per casa, el problema. S'ha dit a la presentació, jo vaig ser durant una època director general de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, de TV3, diguem-ne. I em venien a veure els presidents dels casals catalans del món. Venien a demanar-me que per la tele internacional de TV3, aquella època no era internet, aquella època era per satèl·lit, i poséssim més Barça, venien a negociar. I per negociar feien la pilota. I llavors deien, jo visc a Buenos Aires, però miro tot el dia TV3. Jo sóc client de vostè, jo sóc membre d'aquest espai horitzontal que es diu TV3. Per tant, escolti, jo sóc tan client de vostè com algú de Barcelona. Deies, no li deies, ho pensaves, perquè és lleig dir-ho. Deies, molt bé, mira tot el dia TV3. Diu, però quan fan el temps, mira't el de Buenos Aires. Perquè si no, et mullaràs. Perquè et direm un sol espaterrant i a Buenos Aires plourà. És a dir, és fantàstic, Molt bé, estic molt content de que tu siguis TV3, espai fora de l'espai, de caràcter horitzontal, des d'un punt de vista comunicatiu, però tu vius a Buenos Aires. I per tant, el territori
serveix per alguna cosa. Crea un tipus de vincles, un tipus de necessitats i un tipus d'obligacions. Molt bé, fantàstic. Sigues de TV3 a l'hora de mirar pel·lícules, però a l'hora de mirar el temps dels embussos, sigues de Buenos Aires. I encara que siguis de la comunitat catalanoparlant de Buenos Aires, quan surtis al carrer i has de demanar un cafè, demana'l en castellà. Perquè si el demanes en català al Buenos Aires, no te'l portaran. I això que serveix a Buenos Aires, serveix aquí també, eh? Fantàstic, tu pots ser d'una comunitat horitzontal, però has de ser també, d'alguna manera, d'una comunitat vertical. La plaça. I agafo la directa perquè havia d'acabar 2:15, però se m'han menjat temps, eh? No sóc jo només que m'enrotllo, diguem-ne, sinó que se m'han menjat... No, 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 perdó, no volia assenyalar ningú. No volia assenyalar ningú. No, a veure, la plaça. Jo ara agafo, no el món, agafo Terrassa, Catalunya, la ciutat que vostès vulguin. Gràcies a aquesta mena d'existència d'eixos horitzontals, jo puc mirar-me a Terrassa i veure aquí els carrers en amordú, aquí els que canten en anglès, aquí els que escriuen en català, aquí els que miren Telecinco en castellà, aquí els que... I tots estan més vinculats amb una cosa externa que amb una cosa interna. Quin és el risc d'això? Portat al seu últim extrem. Que Terrassa, o Matadepera, o Sant Cugat, o Catalunya, esdevingui una mena de confederació d'identitats, de llengües, de sistemes comunicatius, de religions diferents, que viuen impermeabilitzades cadascú en el seu propi casa seva i que no tenen res en comú excepte el territori. Risc d'això, mullar-se a Buenos Aires. Risc d'això, que, per exemple, no pot haver-hi, en principi, una bombolla d'aquestes que digui jo sóc dels que condueixen per l'esquerra i una d'aquí que digui jo sóc dels que condueixen per la dreta. Perquè tu pots viure en un país que es condueixi per l'esquerra, pots viure en un país i no és millor conduir per l'esquerra que per la dreta. Ara, tots igual. El que no pot ser és que la meitat conduïm per l'esquerra i l'altra meitat conduïm per la dreta. Per tant, el risc d'això és una mena de confederació de bombolles. Quina és, diguem-ne, la recepta contra la confederació de bombolles? La plaça. En un altre sentit, vaig tirant endavant i enrere. Si no volem que la ciutat, el poble, el país se'ns fragmenti en bombolles impermeabilitzades, necessitem reforçar tots els eixos de caràcter vertical. No negar els de caràcter horitzontal, eh? Però reforçar els de vertical. Perquè si només hi ha els d'horitzontal, anem a les bombolles. Quina és la fórmula teòrica? La pràctica és un misteri, eh? Però la teòrica per, diguem-ne, per enfilar aquestes bombolles de manera que facin un collaret, que hi hagi un fil que les travessa totes, generar una plaça. Expremo la metàfora. Jo visc ara a Matadepera i, per tant, sé de què parlo. Una urbanització és una casa al costat d'una altra casa. I a casa seva cadascú fa el que li dona la gana. Un poble, a diferència d'una urbanització, és moltes cases i una plaça. I a la plaça no tothom fa el que li dona la gana. És a dir, la casa és i ha de ser, i estem d'acord que sigui, el lloc de la diversitat, el lloc de les coses no compartides, el lloc en el que cadascú és allò que vol ser. Però ha d'haver-hi un espai compartit, al que hi puguem anar tots i en el que es vertebri sobre l'espai, sobre el lloc, sobre la ciutat, sobre el poble, es vertebri aquesta... És a dir, passem de la urbanització al poble. Quin és el nostre problema teòric? I quin és el vostre problema pràctic? I quina és la solució pràctica que vostès estan fent sobre aquest paisatge? Definir
al límite de la plaza. Els nostres besavis i els fatxes més fatxes dirien: la plaça, tot, tots iguals, tot compartit. No, nos ancêtres le Gaulois, no, que deien en les escoles franceses, tu pots ser blanc, negre, groc, venir del Vietnam o de Senegal, però a l'escola diuen nos ancêtres le Gaulois, diu, seran els teus ancestres els gals. Els meus no són, jo sóc del Vietnam. Hi ha un model que diu, no, no, la plaça molt grossa i tot és plaça, tot ha de ser compartit. Hosti, no va. A França, que fan la plaça molt grossa, tenen problemes. Ei, tenen problemes per més coses, eh? Però tenen problemes en part per haver sobredimensionat la plaça. Altres països, tipus d'Holanda, fan una plaça molt petita. No compartim gaire res. Va, tot cadascú a casa seva, tot en la llibertat comunitària. Hosti, també hi ha problemes. No sabem quin és el bon model. Qui definirà el bon model? Vostès en la pràctica. Vostès són a la trinxera, algú m'ho deia a l'entrada, diu, és gent de la trinxera. Doncs a la trinxera, no al despatx, a la trinxera és on pel procediment etern del fracàs èxit vas definint què va dins i què va fora. Què podem no compartir i què hem de compartir. Jo crec que hi ha coses que els del despatx intuïm. Sou vosaltres qui ens direu, eh? Però algunes coses les intuïm des del despatx. Primera, molt fàcil, però després de segles, eh? La religió no va a la plaça, la religió va a casa. Ei, en el 18 anava encara a la plaça, eh? I a l'època de Franco bajo palio també, eh? I a Fès i a Rabat va a la plaça, eh? Però aquí no va a la plaça. Aquí la religió és de la casa. Miri, vostè res d'això, jo res d'això altre. A la plaça no hi ha Déu. Ara, quan tu baixes a la plaça, tens dret a anar amb la teva pròpia motxilla. No te l'has de deixar a casa, eh? Tu ets el que ets i pots ser-ho. Però les regles del joc de la plaça no són religioses. Aquí, crec, o no haurien de ser. Què va a la plaça per mi, per exemple, molt clarament? Una llengua, una o dues. Jo sóc catalanista i crec que una d'aquestes és el català. O ha de ser el català, o vull que sigui el català, o lluitaré perquè sigui el català, o pagaré perquè sigui el català, el que sigui. Però ha d'haver-hi una llengua aquí en la que tothom es pugui entendre quan va a plaça. Aquesta és la llengua que farà servir tothom a l'hora de sopar, no? Si algú creu que algun dia en el món Catalunya serà com era Olot en el 19, Catalunya, o París, o Madrid, eh? I tothom a casa seva farà servir per cantar, per resar, per sopar la mateixa llengua, jo crec que viu en un món absolutament il·lusori. Cadascú mantindrem, perquè amb aquesta llengua ens estarem comunicant amb una comunitat externa i estaré veient el Barça des de Buenos Aires. Però encara que jo vegi el Barça a Buenos Aires en català, quan vaig aquí, la llengua de Buenos Aires, la llengua de la plaça de Buenos Aires, no la llengua de l'hora de sopar, és el castellà. Ha d'haver-hi una llengua de la plaça, que no vol dir que la faci servir tothom sempre per tot, però que ha de saber tothom i que li permet relacionar-se a la plaça. Molt bé, ja tenim una cosa fora, la religió, i una cosa dintre, la llengua vehicular, diguem-ne, per fer servir aquest terme. Hi ha algunes normes que estan aquí, que van a la plaça, perquè si no un condueix per la dreta i l'altre per l'esquerra i no funciona. Hi ha alguns valors que van a la plaça. Hi ha valors que si estan a la plaça guanyen o han de prevaldre sobre els que estan a casa. Per exemple, si a la plaça dius un dels valors és la igualtat de gènere. Diu, va, molt bé, a la plaça sí, però a casa pego la dona. No, hi ha coses que si poses aquí en forma de valor reverteixen, i altres no, reverteixen sobre la pròpia casa. Hi ha una que és molt complicada, potser la més complicada de tot. A la plaça va un cert sentit de pertinença territorial. Jo sóc d'aquí. Com es construeix això? És complicadíssim. Un sistema de construir-ho són vostès. Els serveis socials, l'habitatge, l'urbanisme,
l'urbanisme inclusiu, la sanitat, tot això, diguem-ne, tot això empeny cap a una identificació amb la plaça. Però això ja ha de ser. Diguem-ne, abans de que la banlieue cremessin cotxes, els nois nascuts a França, fills de gent nascuda a França i nets de gent nascuda a Algèria, nois que probablement, com jo mateix, quan els pares et deien de petit vamos al pueblo, deies, hosti, quina llauna, i que et senties d'aquí, però nois d'aquests xiulen l'himne, xiulen la marsellesa quan juga França contra Algèria. Per tant, diuen, no, no, més que la identitat de la plaça, jo prefereixo la identitat del meu segment vinculat amb un altre, diguem-ne, àmbit territorial. Hem de generar un cert sentit de pertinença al lloc. Ser de Terrassa, ser de Catalunya, ser de Matadepera, ser del que sigui. Com es fa això? Hi ha mecanismes culturals, hi ha mecanismes de coneixement del territori, però en aquest sentit són extremadament importants això, la monumentalització, el patrimoni, però n'hi ha altres que estan vinculats a que la gent estigui bé, a que la gent se senti acollida, a que la gent se senti ben tractada. Alguns aquí, alguns aquí, altres no en tenim ni idea. La indumentària va a la plaça o va al d'això, o va a la casa? Puc anar amb quipà o amb vel als espais públics? Hosti, ni idea. Vull dir que hi ha molts terrenys d'aquests on estem mirant què està passant. En alguns ho veiem molt clar, no pot haver-hi plaça pública si no hi ha una llengua compartida o uns valors compartits. No podem posar la religió aquí. Altres coses són de tempteig teòric, però sobretot de tempteig pràctic. Acabo amb això. Per què he triat aquest tema, que és absolutament abstracte, que fixin-se que només acabo fent dibuixets i ratlles, perquè tinc la sensació que aquest tema el compartim. Perquè tinc la sensació que el que fan vostès està marcat per aquest paisatge, que si fessin el que fan vostès fa 30 anys seria diferent, perquè aquest paisatge seria diferent, però tinc la sensació que aquest paisatge el construeixen vostès. I que segons com ho facin vostès, tant des del punt de vista teòric com des del punt de vista pràctic, segons l'èxit que tinguin vostès, però també segons la intenció que tinguin vostès, aquest paisatge serà d'una manera o una altra. I en això ens juguem un terme que la consellera, la vicepresidenta, deia que és molt gros, però que és el terme central del segle XXI, que és la cohesió social. Cohesió social vol dir, fa 100 anys podia voler dir si estàvem dividits en classes prou diferenciades o massa diferenciades. Ara, a més d'això, vol dir si som un poble amb plaça i cases, o som una urbanització amb cases sense plaça. Vostès construeixen plaça. Tant de bo trobin la mida de la plaça que necessitem. Moltes gràcies. Moltes gràcies.